Molt bona nit, benvinguts a la Rambla de BTV, benvinguts a la Rambla de Barcelona Televisió. Barcelona, la nostra ciutat, és avui l'epicentre de no una ni dues, no, de tres importants notícies. Avui en companyia del número 5 per part de Ciutadans de l'Ajuntament de Barcelona, el Paco Sierra, que s'estrena aquí. Paco, bon dia, benvingut. Bona nit. Portes un pin, una xapa, què és això exactament? Sí, bueno, és un pin del partit. No. És que no podeu estar sense fer publicitat en cap moment del partit. Bueno, no és publicitat. Fins i tot en un programa com la Rambla. És un sentimiento, és una frase, és mejor unidos. No? Què hi ha? La bandera europea, em sembla veure... Catalunya, mi tierra, España, mi país, Europa, mi futuro. Carai, tu, quin lema. Gràcies, Paco, per ser amb nosaltres. Coneixies el programa? Coneixies sí, la Rambla? Sí. Molt bé, doncs tens al costat una autèntica filòsofa del carrer Escudellers, cosa que no sabíem, però llicenciada en filosofia, i escolta, és la filòsofa del programa de capçalera de la vida durant la vida. Hola, gràcies. I el Ramir de Porrata, empresari, vice, no em vull equivocar, president del Cercle Català de Negocis. Hola. El Josep Salvat, que feia dies que no teníem en aquest programa, consultor en comunicació. Molt bona nit. Clapín, bona nit i benvinguda. Bona nit. Regidora flamant a Ciutat Vella des de fa un mes, no? Estic pensant ara? 30 dies. Ara fem 30 dies. 30 dies just. Nacho Martín Blanco. Què tal, Dani? La maldat personificada. Anem per feina? Va, que avui hi ha moltes notícies. Confirmat, Barcelona serà la seu del Mobile World Congress fins l'any, atenció, 2023. Per tant, n'hi ha per estar bé amb tantes flors i violes com estem sentint ara mateix. Lo celebramos muchísimo porque nosotros teníamos dudas. Cuando hay un gobierno en una ciudad que en una campaña electoral y que en los primeros días de gobierno se cuestiona cosas como la Fórmula 1, puedes luego tener capacidad para quitarlo o no con 11 regidores en el consistorio y a lo mejor no puedes hacer bien todas las cosas que quieres. Pero ya solo el hecho de ponerlo en duda afecta. O sea, afecta a las inversiones, afecta al desarrollo de puestos de trabajo y oportunidades para la ciudad. Barcelona, lo que tiene que ser, es una ciudad referente a nivel mundial de grandes acontecimientos deportivos, de grandes acontecimientos culturales y de grandes acontecimientos que sitúan a Barcelona en el mapa a nivel mundial, como es el Mobile World Congress, que tiene un retorno para la ciudad a nivel puestos de trabajo, que también se ven afectados en otros distritos de la ciudad, porque los taxistas, los restauradores, no solo tienen por qué tener que, no solo viven en Ciudad Bella o en el entorno de Plaza de España, viven en Horta Guinardó, viven en Nou Barris, viven en San Martí, y todo es un retorno y un beneficio para la ciudad. Y eso lo que hace es poner en valor a una ciudad y generar alrededor de todo eso unas sinergias, como decía el compañero, donde Barcelona está siendo cada vez un referente mayor en startups, en una serie de empresas de nivel tecnológico que nos sitúan en el mapa y que nos hacen crecer como ciudad, y la marca Barcelona toma un valor. Més coses que avui marquen l'actualitat d'aquest dimarts. Aquests dies, ja ho sabeu, el sou dels regidors de l'Ajuntament i en especial el sou, el salari de l'alcaldessa de Colau han generat moltíssima polèmica, una certa controvèrsia, opinions de tot tipus en aquest sentit. Però, després del ple municipal que s'ha celebrat, com bé puntualitzava algú mateix d'aquí, avui mateix s'han dissipat o s'han aclarit alguns dubtes, si em permeteu l'expressió. La resta de sous es mantenen igual que el mandat anterior. Un tinent d'alcalde cobrarà uns 98.000 euros anuals i els presidents de grup uns 92.000. Pel que fa als regidors de govern, tindran un salari de 84.000 euros l'any i els de l'oposició, sense càrrec, més de 56.000. Si el salari designat, per exemple, per l'alcaldessa acaba sent de 100.000 euros l'any i, en canvi, ell en passa a cobrar 2.200, qui i en base a què decideix on van a parar els diners, que són aquesta diferència, no? 2.200 multiplicat per 12 o per 14, doncs no em vull equivocar, 26-28.000 euros. Un salari de 43.000 euros l'any, un salari... Per tant, s'obrien 50 i llargs. Però qui decideix en base a què i on van a parar? Estem parlant del seu grup i la nòmina. Si nosaltres això ho definíem al nostre codi ètic, el codi ètic no només rebaixa el sou, sinó també estableix una sèrie, la revocabilitat dels càrrecs, el mandat, i una de les coses que diu també és que part d'aquest salari, o sigui, ha de decidir-ho la gent cap a on, que ha d'anar cap a projectes socials. Desacredites la funció pública i desacredites l'interès que puguin tenir grans professionals per arribar a càrrecs electes. El Paco no havia coincidit mai amb el Nacho Martín Blanco en aquest programa, però ja estàs veient que o entres o t'imposes una mica o aquest senyor quan agafa carrerilla no deixa... Sí, el Nacho Martín ja el coneixem. Vinga, Paco, tu has votat en contra, dèiem avui, eh? Hemos votado a favor. A favor d'una proposta que han ganado los grupos de la oposición. Y esto... ¿Por qué es consecuencia? Porque Barcelona en Comú ha tenido cero capacidad de diálogo, cero capacidad a la hora de negociar un cartapacio, ha tenido una postura de chantaje a la hora de dar medios a la oposición para tener un personal eventual, para tener unos espacios y para tener unos medios en los que poder hacer oposición, y somos muchísimos más regidores que 11, somos más de 30,
30 en concreto, en esta postura de chantaje, hasta sus propios socios de gobierno, entre comillas, gente que le ha dado el voto en la investidura, se ha metido en ese bloque de oposición para dar los medios a la oposición que le corresponden. Hablar de ética en cuestiones de salarios por parte de Barcelona en Comú, donde hay dos tenientes de alcalde y la alcaldesa, donde tienen a miembros de sus familias muy directos en el consistorio, me parece cuestionable. ¿La alcaldesa en el consistorio no? Cuestionable. La alcaldesa lo tiene en el partido. Y el segundo, bueno, en el partido, no. Está allí, en el ayuntamiento. O sea, si quieres ir un día, lo ves. Está allí. Lo podemos disfrazar de que una parte del sueldo que le paga Iniciativa, o en este caso Barcelona Comú, también recibe un dinero por parte del ayuntamiento, pero el debate este sobre los sueldos es muy sencillo. Nosotros votamos en bloque una propuesta de todos los grupos de la oposición, donde la CUP se vota en contra porque pretende unos salarios mucho menores, y donde Esquerra Republicana de Cataluña, cuando ya tiene un número que considera suficiente para hacer oposición de personal eventual, se baja de ese pacto o acuerdo de oposición y se abstiene, no vota en contra. A partir de ahí, nosotros la propuesta que hacemos está dentro de una ley que se aprueba en el Estado español de racionalización de los sueldos públicos y de las administraciones. Estamos dentro de esa ley. Ciudadanos, como partido, en el 2010, en el Parlamento de Cataluña, propone una rebaja del 15% de los sueldos de los diputados. De los diputados y de los miembros del consistorio. No teníamos, pero son sueldos muy equiparables. A partir de ahí, eso no se acepta, pero sin embargo, en el ayuntamiento sí se bajan el sueldo esos 15% el de 2010. En el 2012 se baja un 7% también. Y nosotros... Però tornem cap al cas, us plau, perquè si no... Saps què passa? Deixa'm dir una cosa. En la gala d'interpel·lació, deixem-nos, us plau, la vida i el Ramir breument i decidir-nos escoltar amb vosaltres. Ràpid, perquè ens han obert molts temes diferents, llavors... Una, per mi el resultat final és que nosaltres proposàvem una rebaixa dels sous dels càrrecs electes ara mateix i aquesta no s'ha produït. Però sabent que el que havíem de fer era donar un bon servei als ciutadans. I dit això, no es tracta de si en la negociació tu me dijiste más o jo te dije menos, sinó que ara mateix hi ha un context, jo crec, de crisi... Gala, tu no estuviste en les negociacions i, per exemple, el Mario de la Colau si estuvo. Perquè no l'han viscut... Que no hagi tocat la realitat, vols dir? Clar, perquè si en 5 anys us heu retallat el sou un 10%, que m'expliquin a mi, a la resta de ciutadans, de conciutadans del vostre país... Un 20%, en promig un 25%. Quin esforç, Paco, em sap molt de greu. Em sap molt de greu. Un 20% i estamos cumpliendo una ley que se hace para racionalizar eso. La realitat del carrer i econòmica és una altra. I les persones d'aquest país s'han hagut d'ajustar molt al cinturó, i els empresaris més. I els que no ho han fet i segueixen sense voler-ho fent, i avui hem vist una mostra d'això, són els polítics. És veritat, és ètica i estètica. Paco, breument, respon, sisplau, al Vida Ramir, que vols fer una pausa, sisplau. Paco. 56.000 euros el sueldo d'un regidor d'oposició. És un sueldazo pels temps que corren. Le tienes que quitar. La dedicació exclusiva. És un tros de sou. No, le quitas dedicaciones exclusivas, le quitas otras partes. No, le quitas lo que tienes que darle al partido. Ese es el problema. También, ¿no? Ese es el problema. Es la mordida para el partido tuyo y de todos. No porque Ciutadans, això ho fan tots els partits. Però no és el problema. Aquest és el problema. És el 10 i el 15% que se'n va a cada partit. No és el problema. Ojalá lo hiciera todo el mundo. Ojalá los partidos se financiaran única y exclusivamente con el sueldo de sus representantes y con las cuotas de sus afiliados. Ojalá. Ens treu, entre cometes, que no dic que no hi hagi una finalitat legítima, ens manlleva, podríem dir, aquests diners són diners dels ciutadans, per tant, amb els diners dels ciutadans no pot fer l'administració pública el mateix que fa una empresa amb els seus diners, que són diners propis. Per tant, compta amb la proposta, que em sembla interessant, vull dir, se'n podria debatre. I seria difícil encajar-la en lo que estamos cumpliendo en el consistorio ahora mismo, que es una ley de racionalización del gasto de las administraciones. Nos d'avui mateix de Muriel Casals, fa poca estona el periòdico de Catalunya publicava, de fet està publicant ara mateix també, que el president Mas aniria com a número 4 d'aquesta llista unitària, Oriol Junqueras aniria com a número 5. El tercer és que és intel·ligent perquè els polítics fan falta per gestionar el 28S, és a dir, per gestionar l'endemà
Això no es pot fer senzillament amb societat civil, es necessiten polítics. I el quart és eficient perquè això dona un clar missatge plebiscitari a nivell internacional, que és molt important. Paco, sisplau, valoració. Bueno, jo... Anaves fent que sí amb el cap, tu m'has sorprès. No, cuando... És que el Ramir convenç, eh? Que estan más unidos, no sé, que pregunten al señor Mas por la coalición que tenía desde hace un montón de años de su partido, que le pregunten a los de Unió, que también se han desunido. Yo... Sí, principalmente veo esto como algo que está destinado al fracaso de un presidente que no ha visto más que una huida para tapar sus carencias bajo una estelada. Y personalmente estoy seguro de que planteando estas elecciones como plebiscitarias, los ciudadanos tendrán un referente, pues bueno, pues como te he dicho al principio, el PIN, ¿no? Mejor unidos, ¿no? Los que queremos estar en Barcelona, en Cataluña, en España, en Europa, tenemos muy claro que estos viajes a Ítaca van a terminar con gente ahogada. Paco, una cosa. Elvira, acabo molt ràpid. És que fas... Paco, perquè acabis tu. És que fas Paco deixant el titular prou, Nacho, i així tanquem amb l'Ovira. I en el dato de contar INDEPES, com los has llamado, que tengamos en cuenta la ley electoral que hay aquí. Si esto se va a plantear como unas elecciones plebiscitarias, vamos a contar los votos. No vamos a contar luego que si la CUP, que si la lista del presidente, que si la lista de... Per vos, deixa'ns votar. Deixa'ns votar. No ens deixeu votar i després voleu comptar com us convé. És que... Vota, dentro de la ley, vota. Deixeu-nos votar. No ens deixeu votar. No ens deixeu votar un referèndum. La majoria de diputats catalans... Paco, Ramir, que estem fora de temps.